Reflexió satírica. Prevenció i perdó dels pecats. Una clau de la salut mental. Diuen que el millor coixí és una bona consciència. Dormir bé és fonamental per a la salut mental i per no caure en la psicosi. Encara que hi ha professionals de la salut mental que tracten a les persones com si només fossin un conjunt de reaccions físico-químiques, de la meva experiència amb els pecats, com a pecador, tinc la teoria que de vegades no he dormit bé a causa dels pecats no perdonats i que no dormir bé m'ha duit a la psicosi. Per exemple, si dèiem mentides, haurem de mantenir dos models de la realitat, un d'ells fictici, i podem acabar amb el cap ple de preocupacions, no dormir bé i acabar psicòtics. Si fem altres pecats com sexe pervertit, o tenim odis, o deshonram el pare i la mare, o si robam, o copiem en un examen, haurem de dir mentides per defensar-nos, i amb les mentides ja hem vist que fàcilment podem no dormir bé i acabar psicòtics. En general, si fem pecats i no els confessam ni demanem perdó, viurem amb por al càstig i angoixats en la preocupació de mentir per no ser descoberts i això pot provocar insomni i fins i tot psicosi. Els psiquiatres, els psicòlegs i l'empresa farmacèutica viuen de la malaltia i actuen en gran mesura per negoci i per dobbers. I a molts d'ells no els interessa la meva teoria dels pecats, però jo crec que hi ha vegades que per a la salut mental és millor confessar-se amb un capellà que anar a un psiquiatre o a un psicòleg.